Avui visitem la 53a Fira de l'Oli a les Borges Blanques. Anem a veure com està l'ambient. Vinga, va, hola, hola! Ei, feu un goig, que enamoreu. Ara sí que m'acabo de quedar de pasta de moniato. Això us ensenyen a l'escola d'hostaleria? És una de les coses que t'ajuden, que intenten, sempre intenten incorporar noves coses. Això se'n diu flair bartender, l'espectacle. Hi ha dos tipus d'espectacle, que és d'exhibició, que és el que faig en aquest cas, i l'altre que es diu working flair, que és més a l'hora de treballar amb botelles plenes i tal. Com que estem a la Fira de Borges, és un còctel que porta suc de poma, porta una mica d'oliva verge extra, d'aquí Borges, 100% arbequina, un toc de clara d'ou i un toquet d'almíbar i granadina. Això està molt bo, diuen. Molt bo, això està molt bo, no sé el que és, però està molt bo. És xocolata blanca amb oli d'oliva. No sé per què, però tothom espera a mirar aquests croissants. Per què serà? Quasi et diria que és per tota la setmana una família que pugui esmorzar tranquil·lament. Venen amb gana, aquesta canalla. Venen amb molta gana, sempre que no hagin esmorzat avui. Però no hi ha res millor que el pa amb oli, eh? Home, això és cultura catalana 100%. I veiem que els agrada molt, eh? Sí, els agrada molt, el pa amb oli, les olives també. I a més està molt explicat a l'escola, veritat que sí que n'hem parlat molt, de l'oli, i sabem també alguns pobles de la comarca, a veure si en diem algun. A veure, Bovera. Floresta. Omellons. Juneda. Arbeca. Fulleda. Estem tastant un vi de cada una de les 7 bodegues que hi ha a la comarca de les Garrigues. Estem tenint una sorpresa extraordinària de lo que ens està oferint les Garrigues que no coneixíem malauradament. El fet d'estar a les muntanyes de les Garrigues crec que marca una diferència. El fet d'estar per sobre 500 metres ja vol dir que són vins de muntanya que se'n parla. Té les característiques que ens permet fer més extracció, tindre més pell, tindre més consistència i també tindre més frescor. Cada vegada hi ha més disseny en les ampolles d'oli. Sí. Això s'intenta. Ens agrada que l'ampolla no faci justícia al producte que hi ha dins. Doncs és un bon producte i se li ha de donar una bona presentació. D'on ve aquest oli? Molt bona de les monges. No us ho creureu, però m'arriba l'aroma fins aquí. Sí. Romaní, aquest de romaní específic. Sí. De romaní tenim també el de llimona, el d'all, el xili, les trufes, els ceps. Amb què combinen aquests olis? Per exemple, podríem començar pels boletos, no? Les trufes, aquests van molt bé amb pastes, amanides de pastes, sobretot una pasta eixuta, el xili per la pizza. Estem preparant el tast d'olis, en què consistirà? Consistirà en un tast guiat de monovarietals d'oli utilitzant el sistema del mètode oficial per a classificar els olis. Les categories comercials en principi són verge, extra verge i la categoria llampant que no es podrien basar directament. La classificació dels olis se fa per defectes. És a dir, un verge extra no pot tindre cap tipus de defectes, ha de ser perfecte. Fem servir les copes oficials de tast, que són de color blau, perquè en el cas de l'oli, a diferència del vi, el color que pugui tindre l'oli no és un factor a avaluar en anàlisi sensorial, simplement ens basem en gustos i aromes.